Bon dia, classe de segon. Heu llegit la pàgina 126 i heu observat el dibuix de la pàgina 127? Si la resposta és sí, molt bé. Si la resposta és no, pitjor per a vosaltres. El primer que hem de preguntar-nos és què és l'art gòtic. Bé, l'art gòtic és un estil, arquitectura, pintura i escultura, que naix de l'evolució de la millora en les tècniques que s'empraven en el romànic. Però, a banda d'això, també hem de tenir en compte que l'art gòtic té que veure en una societat molt diferent a la del romànic. La societat del romànic és una societat rural, una societat en la que el món està fragmentat en xicotets feus, en la que la gent viu en condicions molt miserables, de vegades pateixen guerres, pateixen males collites, pateixen invasions, consideren que Déu els està castigant constantment pels seus pecats. L'art gòtic és una altra cosa. L'art gòtic viu en una societat diferent, viu a les ciutats, l'art gòtic es desenvolupa a les ciutats, i l'art gòtic té que veure amb aquesta revitalització del comerç, amb el naixement d'una nova classe social, de la burgesia, i amb una època de certa tranquil·litat o certa consolidació millora el benestar de la gent en general. També amb una època en la qual la religió, la forma de concebre a Déu és diferent. Déu ja no és un ésser que descarrega tota la seva ira sobre la humanitat pels seus pecats. Déu també és un Déu benevolent. Déu estima els homes i també pot fer coses bones per la humanitat. El que primer hem de fer quan parlem d'un nou estil artístic és parlar de la seva localització, on va sorgir aquest estil artístic i per on es va estendre, i la seva temporalització, o en què moment va sorgir aquest estil. Val? En el cas del gòtic, el seu naixement va ser a Normandia i a París i als seus voltants, és a dir, al nord de França, el territori en el qual la monarquia francesa estava més consolidada i el territori també en el que les rutes comercials de la Hansa per una banda i la ruta comercial terrestre interna de Xampanya per altra banda estaven enriquint aquestes ciutats del nord de França. L'art gòtic naix al segle XII en els territoris que acabe d'esmentar. Al principi les construccions gòtiques no es diferencien molt de les construccions romàniques, val? Continuen sent esglésies xicotetes, amb murs gruixuts, amb finestres estretes. El que passa és que ja apareix un element nou, que és l'arc apuntat. Ja veurem en què consisteix això. Val? Del nord de París, del nord de França, es va estenent cap a Alemanya, cap a Espanya, mitjançant la ruta del camí de Sant Jaume, cap a Itàlia, mitjançant les rutes comercials, cap a Anglaterra, també utilitzant les rutes comercials. N'hi ha una ordre eclesiàstica, que són els Teonim, que van expandint aquest nou estil arquitectònic en tots els convents i monestirs que van fundant en els diferents territoris d'Europa occidental. Al mateix temps que l'art gòtic es va expandint per tota Europa, també va transformant-se, va evolucionant. I ja veurem com les construccions gòtiques dels segles XIII, XIV i XV són molt diferents a les construccions romàniques. No n'hi ha cosa més senzilla en la història de l'art que diferenciar una església romànica d'una església gòtica. Ara vaig a tractar d'explicar les innovacions arquitectòniques del gòtic. Moltíssima atenció a aquesta part perquè és la més difícil d'entendre. El primer que hem de saber és que la transformació més important del gòtic és el pas de l'arc de mig punt a l'arc apuntat. Val? Que un arc de mig punt sabeu que és una mitja circunferència, no? Val. Imagineu-vos que llevem d'aquesta mitja circunferència, la dividim de forma vertical en tres parts i llevem la part central i juntem les altres dues parts. Què tenim? Tenim un arc apuntat. Bé, ara és quan la cosa es complica. Recordeu que la volta associada a l'arc de mig punt és la volta de canó. La volta de canó és una cosa aixina, no? És un arc de mig punt que se va prolongant en profunditat, no? Tenim una volta de canó. Val. La volta de canó cobria
la nau central de les esglésies, no? Cobria la nau més alta, que és la central, val? Per a les naus laterals, per a aquestes zones n'hi havia un altre tipus de volta, i aquesta volta era com si juntaren dos voltes de canó, us vegeu, en un mateix espai, val? Este tipus de volta s'anomenava volta d'aresta. I al final deixava com una espècie d'espai dividit en 4 parts per una espècie d'aspa, de creu o de X. Bé, ara la volta que tenim per damunt de totes les naus d'una església gòtica és la volta de creueria, que és una cosa molt pareguda a la volta per aresta. Val? La clau o la idea, l'avantatge principal de la volta de creueria és que, al contrari que la volta de canó, no fa descarregar el pes sobre els murs, sobre les parets de l'església. Distribuís el pes entre aquests 4 punts d'aquest espai en X que teníem, no? El pes va a parar als 4 extrems i al final acaba descarregant-se en les pilastres que n'hi ha en aquests 4 extrems. La conseqüència d'això és molt important. Ara els murs no fa falta que siguin tan grossos. Els murs poden tindre finestres grans, poden ser més lleugers, poden ser més primets, val? I el que s'ha de reforçar i s'ha de fer molt gros són les pilastres o les columnes, normalment parlem de pilastres rodejades per columnes, que n'hi ha als 4 extrems de cada volta de creueria, val? A més, aquestes pilastres aniran reforçades a l'exterior pels contraforts, però ja els contraforts no són pilars adossats al mur com en l'època del romànic. Els contraforts tenen una part que és una pilastra i altra part que és un arc. Ofereixen més resistència a la tendència natural de totes les esglésies gòtiques a expandir-se cap a fora, val? La cúpula, la volta de creueria tendeix a expandir els murs cap a fora, igual que ho feia la volta de canó, però descarrega el pes sobre els pilars, i els contraforts de fora compensen aquesta tendència d'expansió i fan que l'estructura de l'església es mantinga al seu lloc. No sé si m'he explicat. Vale, encara que no entengueu aquestes qüestions que tenen que veure amb l'arquitectura, amb les innovacions de l'arquitectura, no passa res. Quedeu-vos en la idea que les esglésies gòtiques, per una sèrie d'innovacions que es fan, poden ser molt més altes, els murs poden ser molt més lleugers i es poden obrir finestrals molt grans, val? Per tant, passem d'esglésies, les romàniques, oscures, amb murs gruixuts, amb finestres xicotetes, passem a esglésies o catedrals molt altes, amb finestrals enormes, en les quals la protagonista és la llum. L'atmosfera romànica de recolliment, de tenebres, de misteri, de temor a Déu, és substituïda per una completament diferent, una atmosfera de llum, d'alegria, de misticisme, d'alabar la glòria de Déu, la seva benevolència. Això ens dona una idea de que el sentiment religiós ha canviat de l'època del romànic a l'època del gòtic. I aquesta seria la primera característica important de l'arquitectura romànica, aquesta luminositat. Una altra característica de l'art gòtic serà la decoració. Si la del romànic era prou sòbria, no? Es concentrava a les portalades, es concentrava als capitells de les columnes, de vegades a l'absis de l'església, no? En el cas del gòtic n'hi haurà moltíssima decoració, serà de gran bellesa, i en aquesta decoració la protagonista serà la naturalesa. Segons la mentalitat de la baixa edat mitjana, al igual que l'home, la flora i la fauna, les plantes i els animals, són creació de Déu. Si són creació de Déu, si és una cosa que Déu ha creat, no pot ser una cosa mala, no? Aleshores, els artistes del gòtic utilitzaran motius vegetals i motius animals per a recobrir els diferents elements de l'arquitectura, no?
Tenim, per exemple, la utilització de les plantes, tenim les plantes més humils, els trèvols, les heures, els brots de vid, les fulles de roure o de carrasca. També els animals estaran representats freqüentment en l'arquitectura de les catedrals i fins i tot n'hi haurà éssers imaginaris, éssers que no són animals, que tenen que veure igual amb la mitologia de Grècia i Roma, amb la mitologia nòrdica, amb les històries medievals, o fins i tot poden eixir de la imaginació dels artistes del gòtic. Són molt conegudes i molt icòniques, per exemple, les gàrgoles de la catedral de Notre Dame, no? Ara simplement passem a anomenar els diferents elements de l'art gòtic que apareixen a la pàgina 126, val? Allò que ens permet identificar que una construcció és gòtica. El primer d'ells és l'arc apuntat o l'arc ogival. Ja sabeu quin tipus d'arc és, no? Ja l'hem vist. El segon també l'hem vist, són les voltes de creueria, no? Recordeu que les voltes de creueria ens permeten que el pes del sostre descanse sobre els 4 punts de cada volta, no? I per tant sobre els pilars que estan a baix. El tercer element són els finestrals, que realment són els grans protagonistes de les construccions gòtiques, no? Val. Si els finestrals són circulars, són grans i es troben per damunt de les portalades de l'església, en un cos intermig de les façanes, s'anomenen rosetons. Si no es troben en aquest lloc i tenen formes més rectangulars o triangulars, s'anomenen simplement finestres, no? Estan recoberts per vidrieres, que ja sabeu que les vidrieres, la particularitat que tenen és que combinen diferents colors, matisen la llum i li donen aquest color a la llum, i a més solen representar o escenes de la Bíblia, o escenes de la vida de Jesucrist, o fins i tot escenes de l'època, no? Escenes de l'Edat Mitjana, com les professions típiques de l'època, com escenes agrícoles, com reis, batalles, etc. El quart element té que veure la combinació del contrafort, que ja sabeu que a la fi i a la cap és una pilastra que es col·loca a l'exterior del mur, i l'arbotant, que és l'arc que separa, en el cas de l'arc gòtic, eixa pilastra del mur. Té dues funcions. Per una banda, ja m'he explicat que la principal funció és contrarrestar el pes de les naus i la tendència a expandir-se cap a fora, no? Fer que els murs es col·loquen on toquen, que no es desplacen. Val. Però n'hi ha una altra funció, i és simplement canalitzar l'aigua de la pluja cap a fora de l'església. És una funció important perquè si l'aigua s'acumula per damunt del sostre, pot arribar a provocar un derrumbament, no? Si l'aigua es canalitza cap a fora, aquest problema ja no existeix. L'aigua passa pels arbotants i al final arriba normalment a un sistema que desemboca en una gàrgola, i la gàrgola és la que en la seva boca normalment desplaça l'aigua cap a fora de l'església. El següent element són les façanes. Al igual que en l'art romànic, normalment la façana principal té 3 portes, no? La portada central és la que condueix a la nau central i les portalades laterals són les que condueixen a les naus laterals. Les façanes, ja recordeu del romànic, que és en el lloc on es concentra gran part de l'escultura i gran part de la decoració, també en el gòtic. El que passa és que en el gòtic la decoració es multiplica per 10 i n'hi ha més moltíssims finestrals, no? Són façanes més lleugeres, els rosetons solen ser més grans, etc. Però, fonamentalment, repeteixen l'esquema del romànic, amb, per supost, el canvi dels arcs de mig punt per arcs ogivals o arcs apuntats. Com a quint element parlarem de les traceries. Les traceries són aquestes línies serpentejants, línies corbes, que normalment estan als finestrals o envoltant els finestrals, que imiten de vegada, habitualment imiten les formes vegetals, i si voleu buscar un paral·lelisme té molt que veure amb els ataúrics de l'art musulmà, perquè també imiten els vegetals, no? Les formes vegetals. L'art gòtic reben el nom de traceries i són diferents a les de l'art musulmà, però bueno, també és un motiu decoratiu, no? I podem parlar també dels gablets, que són simplement formes triangulars que apunten cap al cel
i que subratllen aquesta idea de verticalitat que tenen els temples gòtics, no? Aquesta idea de que estan apuntant cap al cel, estan apuntant cap a Déu, no? I finalment, també subratllant aquesta idea de verticalitat o d'apuntar cap al cel, estan dos dels elements també molt característics del gòtic, que són les agulles i els pinacles. Es tracta en els dos casos d'elements cònics o piramidals que estan molt allargats, no? Les agulles solen ser més grans, de majors dimensions, i solen situar-se coronant les torres campanars o per damunt del creuer, de vegades substituint el cimbori. No sé si vos en recordeu de l'incendi de Notre Dame, no? Allò que va caure, que es va cremar completament, va ser l'agulla que estava damunt del creuer, no? Val. I tenim els pinacles, que són elements de la mateixa estructura, molt pareguts a les agulles, però normalment més xicotets i decorant parts menys importants o més secundàries de les construccions, de les esglésies. Val? I amb això acabem els elements. Encara que la religiositat es viu d'una altra manera que en l'època del romànic, sí que és evident que l'art gòtic és un art religiós i les principals construccions gòtiques que tenim, les més importants, són catedrals. En qualsevol cas, sí que existís un gòtic civil, un gòtic que no és religiós, construccions que no tenen que veure en la religió. Per exemple, alguns palaus dels nobles que vivien a les ciutats, no? Perquè recordeu que els nobles ja se desplacen cap a les ciutats si no es queden en els seus feus, no? I viuen en palaus. Aquests palaus es construiran en un estil gòtic. També tenim alguns ajuntaments que són la mostra del poder civil de les ciutats, no? I tenim una construcció molt característica que són les llotges. Les llotges és un lloc on els mercaders fan tractes, intercanvien productes, arriben a fer negocis, etc. És una expressió de la importància del comerç en les ciutats, i les llotges també es construïssin en aquesta època d'estil gòtic, clar. Tenim un exemple meravellós ací a València. Quan acabi el confinament i tingueu ocasió, vos recomane que aneu a visitar la Llotja de València, que és una construcció gòtica de primer ordre, no? Té elements característics com, per exemple, les columnes helicoidals, que són columnes que és com si donaren voltes sobre si mateixes, no? Columnes que fan girs. Tenen també, per exemple, algunes de les escultures que representen escenes molt curioses, personatges molt imaginatius i que vos farà molta gràcia contemplar-les. Té també una escala de caragol que és també una meravella arquitectònica, val? I amb això acabem, el pròxim dia l'escultura i la pintura. Gràcies per escoltar-me i a la marxa! Il est venu le temps des cathédrales.